Hola, què tal? Molt bona vesprada i benvinguts un dia més al nostre mosaic de les comarques. Avui anirem a Estaviar. Per què? Perquè anem a conèixer la primera jornada sobre feminisme, que es comença demà mateix, demà dia 1 de març. Durant 15 dies en aquest municipi van a fer moltíssimes activitats. Tot està envoltat alrededor del 8 de març. En tots els pobles de les nostres comarques n'hi ha moltíssimes activitats. Poquet a poquet anirem a conèixer-les totes. Avui en el nostre programa també anem a parlar del carnaval. Si la setmana passada parlàvem del Carnestoltes de Muro, avui toca parlar del de Ibi, la setmana que ve el del Coi. És que hem d'anar-los poquet a poquet dosificant-los. I de turisme. Parlarem d'unes rutes turístiques que hi ha en el Coi que són espectaculars i que recomano que no se les perguin perquè hi ha coses molt interessants. Comencem! Anem a començar parlant de les rutes turístiques que ens han preparat des de la regidoria de turisme d'Alcoi. Conjuntament crec que és en el CAE, la veritat que sí, Lorena Zamorano, regidora de turisme d'Alcoi, benvinguda. Moltes gràcies. Sí, bueno, en el CAE hi ha altres entitats que el que fem al final és compendiar un poc tota l'activitat de rutes que està fent-se ja en Alcoi i vendre-ho com un producte turístic més de la ciutat. Unes rutes, jo no sé de qual de totes, més boniques i més interessants, perquè tracten temes, a mi el que m'agrada d'aquestes rutes, a part de que tracten temes molt xulos, estan guiats per gent que sap molt del tema. Són guies especialitzats, historiadors i estem en bones mans. I això es nota al final, aquesta diferència li dona qualitat i la gent està molt, molt contenta, tant la gent local, els alcoians i la gent de la contorna que ve i els turistes que venen de fora també aprecien aquesta qualitat que estén al Coi. Ja, perquè és veritat que no només són unes rutes per a gent del Coi, sinó per a tots. Jo m'he trobat en rutes en gent de Gandia, en gent de València que ha vengut a... Pues que li llamava l'atenció, per exemple, el Salt, i estaven així visitant el Salt en una d'aquestes rutes. No? Sí, la idea és fer promoció, hem fet promoció de les rutes al voltant del País Valencià, perquè és al final el que pot atraure, què faig? Pues vaig al Coi, però què faig en el Coi? Bueno, pues fas una ruta que dura una hora i mitja, dues hores, i ja estàs així, ja coneixes una miqueta, i així el permet una volta que estàs, pues, gastronomia i altres coses, altres recursos que té la ciutat, però sí que són, és un què fer. Tinc que anar, però per a què? Pues per a fer una excusa. Tindre una excusa, correcte. I són molt bones. Cada mes anem a tindre, has començat ja en febrer, bueno, les de febrer se les han perdut perquè ja arrenquem en març, sí. Però de març fins a quin mes tenim? Tot l'any, fins a desembre. Van canviant de temàtica segons l'època, l'estació de l'any. Sí que és cert que mira, ara per exemple, la modernista no es fa. Bueno, n'hi ha guies en el Coi que especialitzats i que si algú té interès en fer la ruta modernista, la poden demanar i estos guies per a grups o individualment la fan. Però les que tenim així compendiades, per exemple, ara com estem en primavera i toca festes de Sant Jordi, doncs promocionem l'Alcoi medieval i les festes, que això durarà fins al mes de maig, quan acaben les festes, i començarem en les rutes del cementeri. Que sabem també que molt xules. Sí, eh? I això són molt demandades. I després a això s'ha unit també una oferta que tenim, que tenim en Alcoi i no tenen molts llocs, que és el Beer Watching. Què és el Beer Watching? Perquè jo ho he vist així i dic, no sé què és. El Beer Watching és una modalitat de turisme, sobretot en el nord d'Europa, la gent sí que viatja en aquest sentit, i és avistament d'aus. Sobretot els anglesos i els nòrdics es manegen fotografiant aus. Estudiant les aus que n'hi ha per l'assentor. Sí, estudiant les aus. I nosaltres així tenim un projecte canyet espectacular, que és dels únics que n'hi ha a Espanya, dels únics no, n'hi ha diversos, però vull dir que no és una cosa que prolifere, i ara està manejant-se molt el tema este, i bueno, pues un està recurs. Molt xulo, està molt xulo, muntar a veure com viuen i com es cuidem, perquè estan molt ben cuidats allà dalt, estan molt ben cuidats. Què més tenim, a veure? Les pintures rupestres, que si bé antes es feien dues voltes al mes, ara es faran tots els diumenges de l'any, i és una novetat, perquè volem posar en valor, ja que tenim un patrimoni de la humanitat, volem posar en valor i volem que es conega i volem que aquest patrimoni de la humanitat al final identifique també el Coi pues com a destinació de cultura, cultural. Clar, però hi ha molta gent que les desconeix, eh? Sí. Perquè sí, tenim un patrimoni molt bonic, és tan poc complicat d'accedir, perquè tens que muntar, que el caminet que s'ha fet més o menys es pot muntar, però estan allà amagadetes.
Pues igual gràcies a que estan tan amagadetes s'han no? conservat, sí, sí això també no és un valor. Sí. I bueno, però les visites que es fan des de fa ja molts anys per part del museu, la veritat és que aquesta forma d'explotació, entre cometes, del recurs, se'ns té en consideració molts foros perquè és una forma molt sostenible d'ensenyar i de divulgar aquest recurs. De l'altra manera, com tu bé dius, a vegades es perden i la gent fa vandalisme. Fan vandalisme, sí. És una llàstima perquè fa molts anys i molts segles que estan ahí i s'han de cuidar. Què més podríem destacar? N'hi ha alguna novetat més? Bueno, després són les 10 rutes del CAEA que fan col·laboració en el Museu Arqueològic i cada mes n'hi ha una ruta. Pues, tenim des de plans urbanístics, diferents plans urbanístics, s'expliquen els que han hagut al coll, urbanisme i habitatge obrer, que seran en març, les caves, de la visita a les caves de la Font Roja. De la Font Roja. N'hi ha una mica de tot, no sols es centren en la ciutat, que com ja veus n'hi ha també en la natura. Al final, fer una ruta a la Sarga també és fer una ruta a la natura, perquè estàs convivint també en la natura. I bueno, l'oferta és molt variada i després tenim la Fira Modernista, que en aquesta fira hi haurà unes altres excursions. Ja més... Descubre el COI, rutes gratuïtes del 2019. Bueno, n'hi ha un muntó, si les tinguem que enumerar totes seria complicat. Destacar-ne el bird watching, ¿vale? Que està, jo desconeixia aquesta paraula, però simplement és muntar i veure com viuen i com... Bueno, com estan el projecte Canyet, ¿vale? Sí, els voltors, com estan així vivint entre nosaltres i bueno, convivim molt bé amb ells, i ells se porten molt bé amb nosaltres. Sí. Després, pintures rupestres de la Sarga, molt xules també. N'hi ha conferències com urbanisme, les cases de dos claus. Aquesta conferència és molt bonica, perquè són coses que soles passen en Alcoi i en pobles industrials com el nostre. Sí. On aquestes cases que tenien dos claus, en molts pocs llocs les podem trobar. És molt característic i bueno, i alguna n'hi ha, i n'hi ha que, sobretot n'hi ha que explicar-ho perquè la memòria no es perga. Efectivament. És un signe identitari d'Alcoi. Bueno, si volen saber més d'aquestes rutes, d'aquestes excursions i d'aquestes visites, en la Turistinfo poden allí informar-se i allí tindran folletos d'estos. Bueno, ahí en el fullet està tot, els horaris, on tenen que fer la reserva, ve tot explicat de qualsevol manera, que si toquen al telèfon de la Turistinfo se'ls informa. Se'ls informa sense ningú problema, i si no és a través de la web també de la Turistinfo, ho poden solucionar. La Turistinfo que tenim, una gran Turistinfo que ha guanyat un premi, no? Fa poquet, més que un premi és un reconeixement. És molt important, perquè això vol dir que es treballa molt bé. Sí, jo estic molt contenta de l'equip que tinc, perquè es deixen la pell tots els dies i es nota al final la qualitat en el servei, es nota i se'ls reconeix per part del turista. I ja no sols, però n'hi ha que reconèixer que no sols la Turistinfo, vull dir que la destinació, restaurants, els hotels, cada volta són més sensibles al públic que ve de fora i s'adapten al seu servei i la gent se'n va molt contenta en general de la ciutat. Podem dir que Alcoi té un reconeixement de sobresalient. Així n'és. I això com sabem? Per què sabem que tenim este sobresalient? Com es demostra? S'ha fet una enquesta? La gent que passa per la Turistinfo rellena algun formulari? Sí, com va ser? Per la Turistinfo hi ha empreses turístiques, hotels, restaurants que estan dins del sistema de qualitat nacional, que és el SICTER. És un sello de qualitat, com pugui ser la Q, doncs este és un poquet més lleuger en la tramitació, però bueno, certifica la qualitat turística de l'establiment i aleshores en aquests establiments és obligatori tindre aquesta enquesta de qualitat que ens serveix també per a millorar en les destinacions i per a complementar aquestes coses que nosaltres pensem que estan fent-se bé estan fent-se bé. Si n'hi ha alguna cosa que té una puntuació baixeta, tenia que estudiar. Per què? Claro, no? són propostes de millora, perquè al final no són estiros d'orella, jo sempre ho veig com a propostes de millora. I bueno, i la recopilació es fa de tots els establiments, inclús des de la Turistinfo, que també venen i la tenen que rellenar, i ens dona unes notes magnífiques, com ja es va comentar. Una de les notes que més m'ha llamat l'atenció és sobre 5, sempre sobre 5. Sí. Puntuació sobre 5, tenim un 5 sobre 5 en hospitalitat. Això vol dir que els alcoians som simpàtics, no? Sí, som simpàtics, hospitalaris, i això que sempre ens agrada...
tenim el pecat que ens añadissin els altres, que sempre som molt de gran apac a casa, és el collar, sempre som molt... Som molt nostres, no? Molt nostres, però sí que és cert que ens agrada ensenyar el que tenim per obrir les portes també de la nostra casa i que participin del que nosaltres apreciem. I aquesta hospitalitat es nota, i el turista la nota. I sobretot, algo que també està i que potser no llama tant l'atenció, és que valoren molt la neteja de la ciutat, a pesar que la gent que vivim ací no tenim aquesta sensibilitat. Aquesta percepció, no? Doncs la gent que ve de fora diu que la ciutat està neta, perquè vegem les coses com són. Tal vegada perquè som un poquet exigents, no? Bueno, saps què passa? Que al final, clar, tu estàs tots els dies i ho veus, la gent que ve de fora, i tampoc saps d'on venen, igual d'on venen està pitjor, però sí que llama l'atenció perquè no és la percepció que es té de la ciutat, de la neteja. Jo cada volta que sent que algú critica el tema de la neteja, jo dic que la culpa no la tenen ni l'Ajuntament ni la gent que va netejant pels carrers, sinó els mateixos veïns d'Alcoi, perquè falta molt de civisme. Tu vas per un carrer que han llevat el contenedor o el contenedor no està i veus plenes de bolses de basura. Però a veure, per què tens el paquet de tabaco i el tens que tirar en terra i no pots tirar en la papelera que està a 200 metres? I coses tan simples com això fa que gastem més diners en neteja que podien invertir-se en altra cosa. Per què? Doncs que som uns cochinos, n'hi hauria que dir-ho aixina, no? És aixina, aixina és, tal qual, i gent que no té ni mira ni mirament, està al contenedor i tira la bolsa en terra i dius, és per fer mal ja, si és que el que dius. Sí, és perquè és gent que és poc cívica, perquè tindre un poquet de convivència costa molt poquet. Seguim parlant de turisme, hem parlat de Descubre el Coll, unes altres excursions que comencen, uns tallers que comencen este dissabte, crec que és dia 2, en l'Explora. Conta'm-nos, què anem a fer en l'Explora? Doncs és una nova activitat, volem fomentar el turisme familiar i intentant dinamitzar l'Explora, que també és cert que és un museu, bueno, no és un museu, és una exposició de la ciutat, que com està on està, sí que és cert que no està enmig del trànsit habitual de les zones de pas, no és molt conegut, inclús per als alcoians. D'aquesta manera volem atraure turisme familiar, perquè cada dos fins de setmana al mes es faran activitats, també unint-nos a la sinergia que el propi MUBOM, el Museu de Bombers, perquè ells dinamitzen i es pot crear ahir una zona ben xula. Clar, perquè ells estan més a prop, no? Clar, i també perquè l'encausament del riu i sa zona... N'hi ha que donar-li vida. N'hi ha que donar-li vida, perquè és una zona molt bonica de la ciutat i que a força de tindre activitat allí, inclús aconseguirem que la gent baixi. I és un producte més dins del que dic del turisme familiar, ja n'hi ha restaurants i hotels que estan sectoritzant-se a aquest segment turístic i volem ajudar en aquest sentit, ja que ells atrauen, tindre més oferta complementària per a poder atraure. Això és per a tots els públics, no?, aquests tallers, perquè estan mirant-los i ahir n'hi ha, per exemple, el primer dia, crec que és el dia 2 de març, que seria aquest dissabte, el primer taller coneix amb els sentits, oldre herbes, cançons locals, un poc degustar plats típics, gastronomia, amb la qual cosa és un turisme, aquestes activitats són molt per a la família, per a tots els grups. Correcte, sobretot si tens nens xicotets, està molt enfocat a aquest turisme. També tenim una oferta molt àmplia en la ciutat, encara que parega mentira, a vegades dius, turisme familiar, i què fan? I fan moltíssim, tenim parcs naturals, parcs públics infantils en tots els barris i parcs molt xulos. Tenim la natura que es pot fer per la via verda en bicicleta, en els xiquets es poden fer, vull dir que sí que n'hi ha molta cosa per fer en xiquets i el que volem fer és un compendio de coses i poder promocionar com a turisme específic familiar. I que coneguen un poquetet més aquest museu, que és molt bonic, és molt xulo. I està bé que una de les activitats que n'hi ha, crec que és l'últim dia, n'hi ha una espècie de desfilada pel carrer Sant Nicolau que n'hi ha dins del museu, que és que la gent, si no ha visitat l'Explora, que el visiten, perquè és un museu molt bonic, té coses ahí peculiars d'Alcoi que dius, ostres, llama molt l'atenció. Té un poquet de tot d'Alcoi, que d'això es tracta. De que coneixin el coll, de que ho tinguem tot ahir i de que la gent que vinga a veure-nos que estigui contenta. Es fan trips, l'altre dia van tindre en novembre un grup d'americans visitant el coll i ara han reflexat la seva visita, que també han estat molt contents, en aquestes publicacions als Estats Units. Sí, és una iniciativa que ve de la mà de Costa Blanca, del patronat,
i en la col·laboració, evidentment, de l'Ajuntament d'Alcoi, que no podia ser menys, i han estat per diverses poblacions de la província, entre elles Alcoi, bueno, pues en viatges d'estos de visita, d'un press trip, contant al final en els seus articles el que han vist i el que han viscut, i això ho fan en el seu mercat, en el mercat americà, o sigui, que és una porta per a que ens coneguin. Què és el que més ens ha agradat a esta gent com a visitar Alcoi? Jo crec que la gastronomia, com sempre, clar. És normal, és que així es menja molt bé. I més d'on venen, de menjar hamburgueses. No, és de veres, la gastronomia ja no sols és així, sinó la gent que ve a Espanya ve per la gastronomia. Però això és un punt que jo enguany, bueno, enguany el que queda, i en col·laboració en l'associació volem promocionar i volem treballar molt bé. El tema gastronòmic. El tema gastronòmic. Jo crec que això és una pata que li falta al coll per treballar turísticament. Home, així es menja molt bé. I tenim uns restaurants que són per a xuclar-se dits. En relació a això, n'hi ha una altra notícia que he dit avui que diu que el coll és la segona destinació preferida en Europa dins de la xarxa FP. Nosaltres hem tingut així dos xiques finlandeses formant part d'aquest projecte i han disfrutat. Han menjat. Deus. Han menjat, i cada dia que es portava un puesto nou es posaven les botes. Ja no sabien ni com, ni què més provaven. Els han faltat dies per a degustar la nostra gastronomia. I això és positiu perquè venen, estan contents, veuen el coll, que és molt bonic i que s'ho passen molt bé, i se'n tornen al seu país i fan publicitat. I fan promoció. N'hi ha que dir que és la segona destinació després de Barcelona, però antes de que Madrid, Múnich, Berlín, Roma o Lisboa. Això jo tinc que donar l'enhorabona al meu company, Manolo, perquè bueno, ell és del RAM i ja s'ha preocupat molt, molt d'estar en eixa xarxa i de fer aquesta promoció del coll, que al final també ens posiciona turísticament. És que claro. Tot no és qüestió de... Saps, de és que si vinguin i no estigueren contents, vull dir, acabar en un institut que no estigueren a gust, o en una empresa que no estigueren a gust, o vinguin així i no visqueren en condició. No s'agrada la ciutat, se n'anirien en seguida. Sí. Però si l'any passat van vindre 68 persones a través d'esta xarxa, vol dir que algo tenim, no? Sí, i a més, tornem a l'hospitalitat, que en les famílies en les que estan, en la gent en la que rodegen, són molt hospitalaris i de seguida es tenen com uno més. Sí. I això també et fa sentir-te en ta casa, en una casa estranya, però et fa sentir-te bé. I això és important a l'hora de viatjar. Però ja no sols deixar-se FP, sinó que la universitat, la politècnica que tenim ací, també atrau un munt de gent estrangera en programes que tenen internacionals, i el coll és el coll universitari, a més. El coll està de moda, eh? El coll està de moda, jo ho dic sempre. El coll està de moda i els alcoians estem orgullosos de mostrar lo nostre i de que vinguin i ho coneguen i de convidar-los a una mentireta, un cafè li cobre, una butxaca farcida i a portar-los a qualsevol lloc per a disfruten de d'aquesta terra tan bonica que tenim. Però sí que és de veres que no ho fem per lluir, ho fem per a que ho disfruten, claro, perquè com nosaltres ho disfrutem, el que volem des de més és que s'ho disfruten igual. Que s'ho passi igual de bé que nosaltres, i entonces nosaltres ahí ben orgullosos, i ben això. Per aconseguir seguir treballant en turisme heu demanat ara quatre ajudes, no? Heu demanat quatre ajudes per a seguir invertint i treballant. Sí, les ajudes bàsicament són totes les mateixes i n'hi ha un projecte que és el que va canviant. Ajudes per a la promoció de la ciutat, ajudes per al segell de qualitat, per avançar en qualitat, i les ajudes a les rutes guiades, les guies i tot això, per acompanyar un poc les despeses. I enguany la novetat és el projecte que tenim o que volem impulsar, que és a través de les noves tecnologies, el 3D immersiu, fer el que és la part medieval d'Alcoi, les muralles, recuperar, sí, ja que és un poc difícil tornar a veure l'Alcoi medieval, però ara les noves tecnologies sí que t'ho permetessin i un poc recrear tot el que era la ciutat medieval. En algun projecte així en 3D informatiu, sí, algo podrem veure-ho? Sí, a través del mòbil, o sigui, no és immersiu, és d'estos de recreació que tu veus i estàs veient lo d'antes i superposat a lo d'ara, o sigui que tu... Cada uno podrá disfrutar per si mateix de la ruta. Està molt bonic, eh? En un momentet, no sé si amb esta 5, 10, 8 o 15, quantes coses en turisme s'està fent en el coll, eh? Sí, la veritat moltíssim és que no parem, però molta il·lusió. I ara venen uns dies també de molta faena, perquè aunque són festes, que sol hi va més al regidor de festes, però venen molts turistes estos dies al coll. Sí, ara estem en plena campanya, nosaltres fem la campanya antes, ja estem en la campanya de festes, que per cert, tinc que... No l'hem encetat, la imatge d'enguany, que he de fer-ho, però ja està distribuint-se i crec que és el dia 5 quan estarà ja a posar les entrades del coll, el 5 de març, la nova imatge. O el 5 d'abril?
el 5 de març. És el dilluns que ve. Dilluns que ve ja estaran, si no passa res, les imatges posades a les entrades. Està molt bé. I res, no, treballant en molta... I ara tenim també les fires turístiques són ara a principi d'any. Seran a Viena. Mira, no està mal. A finals de mes i a la Bitravel de Barcelona. La de Viena és específica de turisme, de cicloturisme, que volem apostar també molt per el cicloturisme, perquè està venint molta gent d'anglesos i del nord d'Europa. Per a fer... ciclisme. Jo el tema de la bici en el coll, quan muntes Sant Llorenç, Cabadal o Santo Tomàs, jo ja m'agote. No, per la serra, sí. Però n'hi ha unes zones del coll, jo dic, jo en bici no puc anar, que me canse molt. Però sí que diria que tenim una via verda molt bonica per a fer en bici. I la ruta, la ruta que vam homologar l'any passat està sempre plena i no tinguem en compte que equips internacionals de ciclisme venen a esports de muntanya que tenim a preparar-se. Sí. O sigui que sí que n'hi ha afició i sí que estan bé. Tenim de tot. Però no el coll, la contornar. Sí. O sigui, vivim una comarca molt bonica. Sí. I el més bonic de tot és que tots els pobles treballen conjuntament per anar endavant i per a fer projectes nous i per a treballar. Descobre el coll. Aquestes rutes, aquestes activitats, que n'hi ha per almenys 4 o 5, una, dos, cada diumenge, cada dissabte del mes. Com a mínim 4, sí. Sí, des d'ací fins al mes de desembre. Així que simplement passen per la Turista Info, s'informen d'elles i segur que n'hi ha més d'una que els agrada. Aquest és el spot que ens han preparat nosaltres. És que tenim moltíssimes coses, des de modernisme, des d'edificis superbonicos, l'alcohol industrial... Bueno, doncs en això es quedem. Lorena, moltíssimes gràcies per estar ací. Gràcies a vosaltres. I ve una campanya ara complicada, dura, complicada no, que és bonica, molta feina, però sí. N'hi ha que disfrutar-la. Gràcies. Bueno, gràcies a vosaltres. No se'n vagin, per què? Perquè anem ara a estaviar, perquè volen parlar-nos d'aquestes jornades feministes. El coll té coses meravelloses, atreveix-te a descobrir-lo. Des de febrer fins a novembre, l'Ajuntament del Coll enceta una nova edició per descobrir el coll a través de rutes guiades. Descobrís els seus encants de la mà de guies especialitzats que et mostraran detalls i curiositats d'aquesta meravellosa ciutat i el seu entorn, el Coll Medieval, les seues festes, el Salt, el poblat Iber del Puig, les pintures rupestres de la Sarga i molt més t'espera. Consulta les rutes que s'organitzen cada mes a través de la web www.alcoiturismo.com i descobrís el coll.